Simplement abans d'acabar, passar, perdó, a la votació, recordar que el que estem fent ara és l'aprovació definitiva del pressupost 2019. El pressupost que, com han dit els grups municipals, si s'executa com està pensat, si acaba passant el que està previst, no? Amb aquesta carta de navegació que deia vostè, senyora Gasulla, en els mesos que ens toca de responsabilitat els que estem aquí, fins al mes de juny i a partir del mes de juny el nou consistori, és el pressupost més potent de l'última dècada, perquè té 51 milions i mig. Venim d'un pressupost de 38 milions, 51 milions i mig. Un pressupost, per tant, expansiu, com dèiem, social, de progrés econòmic, de millora dels serveis públics, de millora dels equipaments, de millora de la via pública i que possibilitarà la construcció d'habitatge de protecció oficial. Per tant, gràcies a tots els grups que d'una manera ho ha fet possible. Els que doneu suport avui, els que us absteniu i els que no doneu suport, espero que els mesos que venen us convencin de que realment és un pressupost que val la pena perquè és molt potent. Passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació definitiva. Són 11. Vots en contra. 5. Abstencions. 3. Queda aprovat per majoria absoluta. Queda aprovat per majoria absoluta, disculpeu. Moltíssimes gràcies a tots els grups municipals.